ofrecieron venir aquí a pintar y poder aprovechar y hemos decidido que no es mala idea. Aquí estamos en plena naturaleza. Entonces haremos un huerto, haremos una especie de chill-out con palets i poca cosa. Serà obrir una mica més a la comunitat. I a partir d'ara vindrem els dissabtes per la tarda. Què fareu aquí? Pintar. Pintar. A noviembre, ¿no? A noviembre. Sí. Haciendo actividades, ¿no? Partit de futbol, claro. Visita un tren y un museo. Un museo. Un amor ecológico. Piscina, taller, museo. Taller de música. Y barbacoa también. Sí, barbacoa también. A veure, hi ha diverses propostes. Hauríem de veure qui vol fer cada una. Tiene que estar ahí. Nada más raro. Ah, que he dicho piscina. Vamos a que he dicho por piscina. Ah, pues ponlo ahí. Bueno, pues empezamos la semana pasada pintando el primer cuarto, que sería la entrada de la casa, y ahora estamos por el tercer dormitorio, dijéramos. Estamos pintándolo de blanco roto. Per exemple, l'aula que estan pintant ara és on venen la gent de l'institut i fan allí classes i després aprofiten aquí l'espai i llavors, sí, a partir d'ara, un cop estigui ja més arreglada, ja començaran a poder vindre més i més entitats també. El que busquem és això, és nosaltres com a club obrir-ho a tothom, que pugui vindre a tothom i compartir l'espai i el temps. Como hemos estado unos cuantos allí pintando y tal, vamos a hacer un poco, a ver cómo ha ido, qué nos ha parecido el taller, què esperamos del taller, ¿vale? Si hem resolt algunes de les coses, si ens ha semblat com ha quedat bé, si no... Bueno, dels que heu vingut al taller, què és el que més us ha agradat? Per exemple, tu, Antonio? Companyerisme que hi ha de tot. Companyerisme. Bueno, ¿y qué tal con el Joaquín? Guay. ¿Nos gusta? ¿No nos gusta? Sí, sí. Ahí dándole que te pego, que te pego a la puerta y... Hem après, no? Sí. Antonio ja ho té. No, del que dèiem l'altre dia, de maig, un cop al mes o així. Adéu, bona tarda. Bona tarda. Adéu.